Hem acabat un any, el 2019, que ha estat ple de corbes, i encetem un any, el 2020, que no comença de manera gaire diferent. Claríssimament, no hem enfilat una línia recta que permeti a l'economia mundial accelerar de forma clara. Hi ha hagut aspectes, com les tensions entre els Estats Units i la Xina o el Brexit, que han reduït el seu nivell de tensió. I això ajudarà aquest any a l'economia mundial, tot i que no tot entorn d'aquests focus de tensió s'ha clarificat. Per tant, continuaran sent un llast, tot i que no tan pesat com el de l'any passat. Per altra banda, ha aparegut un nou focus de tensió, que és el del coronavirus. Un focus de tensió que ja en aquests moments està paralitzant una part important de l'economia xinesa, una economia que té un pes pròxim al 20% de l'economia mundial en termes de capacitat de poder adquisitiu i que tindrà un impacte que és encara aviat per intentar quantificar, però que de ben segur que esgarraparà alguna dècima al creixement mundial. Dependrà al final de quan triga en controlar-se aquest brot de coronavirus per veure quin impacte pot tenir sobre l'economia xinesa i l'economia mundial. Enfront d'aquests focus d'incertesa, les polítiques econòmiques estan fent tot el possible per intentar contrarrestar l'efecte d'aquestes incerteses. Als Estats Units, l'any passat, la Reserva Federal va reduir els tipus d'interès 3 vegades, cosa que ajudarà a l'economia dels Estats Units, però també a les economies emergents que estan més endeutades en dòlars. L'economia xinesa ha anunciat diferents programes d'estímuls per intentar contrarrestar l'impacte del coronavirus i a la zona euro continuem amb unes polítiques monetàries ultralaxes per part del Banc Central Europeu. Tots aquests factors conformen un entorn internacional que fa que numèricament l'economia mundial segurament estarà molt a prop dels ritmes de creixement que vam veure l'any passat, entorn del 3% en termes reals. Quan ens apropem a casa nostra i ens enfoquem a la zona euro, veiem que l'any passat les grans economies de la zona euro, Alemanya, França, Itàlia, van acabar amb un to de debilitat molt marcat. Itàlia i França amb caigudes del nivell d'activitat, l'economia alemanya amb un creixement zero al darrer trimestre. Tot plegat conforma una situació en la que segurament serà molt difícil per l'economia de la zona euro igualar els registres de creixement de l'any passat, que van ser d'entorn d'un 1,2% en termes reals. Amb aquest entorn extern i aquest entorn de la zona euro, per l'economia espanyola el més natural és esperar que continuem veient una desacceleració. I per aquest any en concret esperem registres de creixement entorn a l'1,5%, mig punt aproximadament per sota dels nivells de creixement de l'any passat, una situació que ens recorda de forma encara més important el tipus de reformes que cal fer per millorar la productivitat i per millorar la confiança de l'economia. Per exemple, en l'àmbit laboral, reformes que permetin reduir els nivells de dualitat, els problemes que la dualitat comporta en aquest mercat. En el mercat de vivenda, la necessitat d'incentivar la construcció i l'oferta de vivendes en lloguer. I per la banda de la despesa pública, pensar no només en gastar més, però sobretot en gastar millor. La qualitat de la despesa pública ha de ser un dels focus, sens dubte, de les reformes de l'economia espanyola. Reformes que seran les que determinaran si som capaços de continuar creixent per damunt de la zona euro i seguir creant ocupació, que al cap i a la fi són el principal remei per reduir les desigualtats de l'economia i promoure la cohesió social.